Molt bé, bon dia a tots. Salutacions des de Sant Pol de Mar. Trobo encertadíssim convidar el Toni Massanès. Ens fa memòria que hem de recordar com menjava el nostre avi i la nostra àvia i que hem de posar a la llista de les coses interessants de la vida, la cuina i la nutrició. Per tant, encertadíssim en aquest fòrum. Bé, he portat 15 imatges, que us demanaré que les aneu posant. Aniré demanant imatge 1, imatge 2, perquè m'ajudin a articular aquest discurs de posar en valor aquesta naturalesa que ens envolta per fer un treball renovat però molt vinculat amb la Terra. Per tant, us demano la imatge número 1. Defenso, això és Sant Pol de Mar, defenso que el lloc on hem nascut modula notablement el nostre caràcter, la nostra manera d'entendre el món. És el lloc on aprenem a parlar, a expressar-nos. Aprenem també a menjar i a valorar i estimar els aliments. La cultura del lloc, també la gastronomia, un aprenentatge que ens acompanyarà tota la vida. Imatge 2, sisplau. Soc filla d'una família pagesa i comerciant. Soc d'una generació que les nenes rebíem una formació acadèmica inferior als nens. Aquest va ser el meu cas. A casa meva em van educar per casar-me i seguir el meu home. Però Déu Nostre Senyor m'ha beneït la meva existència amb un home que m'ha seguit a mi. Ens vam casar, com han dit a la presentació, l'any 75, amb un veí de Sant Pol de Mar, Antoni Balam. Vivia tan sols a 50 metres de casa meva i amb els dos vàrem girar la botiga dels pares, convertint-la en un delicatessen ja d'èxit comarcal. Imatge 3. En el camí delicatessen de la botiga se'ns va fer curt, se'ns va escanyar. El nostre client, amb el menjar per emportar, no volia complicacions, volia una safata i prou. I, en canvi, nosaltres anàvem avançant cap a una cuina més lliure, amb més detalls. Per això vam sentir la força dels emprenedors, la força que senten la gent que ens volen complicar la vida, de comprar l'antic hostal, l'Hostal Sant Pau, que era davant mateix de la botiga, i l'estiu del 88 vàrem obrir el nostre projecte, un restaurant gastronòmic davant mateix de la botiga i davant del mar. Imatge 4, sisplau. Som el que mengem, n'estic convençuda. Els devoradors que podem triar què mengem i els devorats, que som els que consumim. La nostra cuina sempre s'ha distingit per apostar per la naturalesa. Una cuina que s'inspira en la tradició, la converteix en més elegant, més gourmet, més lleugera, sense artificis químics. Abans, quan em demanaven que definís la meva cuina, els deia que era una cuina catalana i moderna, per ubicació, per formació, per productes i voluntat de fer-la moderna. Però, com m'han dit també a la presentació, al cap dels anys se m'ha fet curta aquesta presentació. Jo penso que practiquem una cuina natural, una cuina lliure, una cuina que cerca l'emoció. Imatge 5, sisplau. Des del primer dia, el mercat de la comarca, els productes estacionals d'entorn han estat i continuen sent inspiradors. Potser als anys 90 semblava una aposta massa tradicional, però actualment és una tendència moderna internacional. Imatge 6, sisplau. Vàrem començar a mesclar aliments amb llibertat i amb bon gust. Per exemple, en una amanida vam sumar-hi fruites, pètals, mató, creix de pernil i confitura per convertir-la en una expressió totalment nova, una senzilla amanida amb aquells productes que havíem menjat sempre ben enfilats. Imatge 7, sisplau. Ens encanta descobrir tradicions oblidades, com per exemple utilitzar les fulles de figuera com una papillot per cuinar peix o carn i alhora, seguint l'estela de l'arbre de la figuera, acompanyar-ho amb figues salpebrades, seques i amb pols i també amb salsa chutney. Imatge 8, sisplau. El 2004 vam obrir un segon restaurant Sant Pau a la ciutat de Tòquio. Ens va arribar una proposta molt interessant i la vam acceptar. Internet començava a ser una eina pels emprenedors i això va sumar-nos força per fer-ho. El que no sabíem és com la cultura japonesa entraria a les nostres vides. Actualment tenim un sentiment japonès que l'hem traslladat a la nostra cuina. Imatge 9, sisplau.
És molt important tenir idees, és importantíssim tenir inspiracions, però encara és més important portar-les a terme, executar-les. No ha de quedar-te res per explorar, per tastar, per elaborar. El treball incansable de recerca i corregir prova a l'or és el timó de la nostra vida professional. Imatge 10, sisplau. Hem ofert menús degustació inspirats en altres arts, com el teatre, la literatura, el cinema, la pintura. La cuina defensem que ha de ser bella, bonica, però el més important és que sigui molt saborosa. Ha de ser molt fresca, ha de fer olor, ha de tenir sabor i textura. Ha d'emocionar els valors organolèptics. La cuina no ho oblidem, és un art per menjar. Els colors de Mondrian els hem aconseguit amb pebrots verds, vermells, grocs, olives negres i brandada de bacallà. Imatge 11, sisplau. Aquesta és una inspiració d'un poeta, pintor, escultor local, Pere Jaume. Ell té l'estudi al Montnegre, des d'on aprecia un horitzó mediterrani. Per això aquestes postres són de sabors de muntanya i de mar, farigola, romaní, avellanes, gelat d'aigua de mar. Imatge 12, sisplau. El 2018 vam tancar el Sant Pau de Sant Pol, l'octubre, després de 30 anys, de 30 anys de dedicar-hi la passió i la vida. Ho vàrem tancar amb un staff de luxe. De fet, l'objectiu de la nostra vida, jo estic convençuda, tant la d'Antoni com la meva, era poder treballar amb un staff especialitzat, format, com una orquestra filharmònica. I el nostre treball, després d'aquests 30 anys, realment és el premi que la vida ens va donar. Imatge 13. Continuem treballant amb Tòquio. Ara el Sant Pau s'ha traslladat en un nou emplaçament, a dins d'un hotel, l'Hotel Kitano. Hem tornat, doncs, a estrenar un espai nou, un espai amb un staff que treballa amb il·lusió, amb tota la implicació del món, per una cuina que neix a Sant Pol de Mar i que arriba a la ciutat de Tòquio. Imatge 14. El 2009 vam obrir el restaurant Moments a Barcelona, dins de l'Hotel Mandarín Oriental. Al front de l'estaf el dirigeix el nostre fill, Raül Balam, oferint i apostant també per una cuina creativa i natural. Continuem treballant junts amb el fill. De fet, és ell el qui porta totes les novetats de Sant Pol a Tòquio, que neixen des d'aquesta nova cuina estudi on no parem de treballar i d'executar aquestes idees que us comentava al principi. Imatge 15. Aquest és el nostre darrer llibre, que mostra la trajectòria del Sant Pau a Sant Pol, a Tòquio, a Barcelona. El títol realment suggereix la felicitat. El sentiment de felicitat és un sentiment curt i escàs que tots perseguim, però realment, si lluites per la vida que vols viure, el sentiment de felicitat t'acompanya. Per tant, us invitaria a tots a estimar aquella professió, a dedicar-hi la vida, a no retallar cap de les inspiracions, a ser molt honest amb l'estaf, amb els productes, amb el que oferim. Abans he anat sentint al llarg del matí que no hem de deixar curta aquella inspiració, que no ens hem de quedar mai curts de tenir set, de tenir ganes de millorar, de prosperar. I jo penso que aquesta és la força que ens acompanya. Moltes gràcies a tots els que heu acompanyat aquestes inspiracions, aquesta conversa. Merci per convidar-m'hi. Moltes gràcies, Carme, per aquesta excel·lent intervenció. Realment, tota la teva ponència, el títol d'avui, Reinventar-se i reinnovar, ha sigut realment un exemple de vida i que realment, doncs, en aquests moments també necessitem persones com tu, perquè en els moments que estem vivint, doncs, aquest tipus de ponències realment, doncs, ens il·lusionen i veiem que hi ha un futur per tirar endavant. Quina recepta tindries per il·lusionar l'univers gastronòmic, la restauració que està passant per aquests moments tan dolents, els bars, els restaurants? Quina recepta tu podries donar-los per il·lusionar-los i per mirar amb optimisme el futur? Naturalment, la clau és no perdre mai l'esperit de me'n sortiré. Hem de tenir en compte que és un dels sectors més castigats. A la que ve la primera ordre de tancar és el més afectat.
heu de tenir en compte que continuar oberts només amb el 30 o el 50 de servei no és fer negoci, és només resistència. I ara ha vingut una estocada final. Evidentment, el diner no ens el podem inventar. Maleït sí, maldito dinero. Necessitem generar economia pel nostre staff, pel nostre proveïdor. Per tant, jo només us puc dir, resistiu, creieu en la vostra força. Això passarà, ha de passar, sens dubte, ens en sortirem. També, enfront a la pandèmia, que heu treballat tots molt i molt durant molts anys i realment doncs, heu posat el pla de l'astronomia catalana al món. També com ho veus tu amb els teus companys? Mira, jo estic convençuda que és un sector generós. És un sector que té empatia amb el client i amb la societat. Evidentment, no hem parat en aquests moments de confinament d'emetre vídeos, idees per cuinar a casa. La societat ha descobert que té un talent, molts, per cuinar que no sabien que tenien. La mateixa Acadèmia Catalana de Gastronomia i Nutrició ha acompanyat aquest moment, oferint receptes des dels cuiners ja reputats, a cuiners joves i fins i tot idees de nutrició, amb doctores nutricionistes. Vivim en un moment gastronòmic que no només és negoci, sinó que és una empatia social fantàstica.